Toca marxar de visita a un loft que recorda els escenaris de les pel·lícules de Woody Allen. Són 350 metres quadrats decorats de forma exclusiva pels seus propietaris, que són una parella d'artistes. Entrem a un habitatge de cine. La Georgina m'ho ha dit absolutament tot. No sé de què m'estàs parlant. És la primera vegada a la vida, la primera que em menteixes. Això és una acusació molt greu. Bromes a part, viure en aquest pis és com un guió de pel·lícula. Brutal. La veritat que sí. Això és un loft de debò. No, no d'aquests de ficció. No d'aquests de ficció no. I aquests que no, el mercat immobiliari xusquero diu loft. No, no, això és un loft de debò. És un loft pel metratge, 350 metres quadrats, és un loft per grans espais sense particions, intermitges, i és un loft, sobretot, també molt important, perquè parteix d'un edifici industrial recuperat. Per tant, hi ha aquesta component de recuperació d'una arqueologia industrial amb els seus elements originals de fundició, vigues, pilars, també aquest tema com així una mica brut i hardcore, no? De les vigues al vistes, de amb l'aire condicionat que es veu, amb aquestes finestres també. Exacte. Que ens porten al passat industrial de la nostra ciutat. No? Uh-huh. A més, veiem que hi ha com cert paisatge interior, diria, no? Clar, quan tu tens uns espais d'aquestes dimensions, tots els elements de mobiliari o il·luminació, o escultures, o totes aquestes peces que estan dintre d'aquest espai, el que configuren són diferents ambients, diferents episodis espaials. És una experiència de viure molt diferent a la que estem acostumats la majoria de nosaltres. A més, amb autèntiques peces d'art, perquè les persones que actualment resideixen en aquest habitacle són artistes. Sí, sí, són ells també els artífexs d'aquesta renovació, que són la gent que va venir aquí de l'estranger fa molts anys, van reconvertir un edifici industrial amb unitats o amb aquesta unitat residencial i clar, el tema de mobiliari i les peces d'art que veiem a les parets són dels propietaris de la casa. Anem a veure la cuina, que és singular potser pel que té això també, no? De poc posada. És aquesta peça que està dintre d'aquest espai, com una capsa dintre de la capsa, amb uns envans que no arriben fins al sostre, de manera que deixen que l'espai permeabilitzi, i és una cuina, bueno, molt funcional, amb poca cosa per estar-s'hi dintre, que està pensada quasi com una màquina, no? Com en moltes de les cases, però amb uns elements de decoració que li donen també una mica aquest toc que té tot l'espai. M'agrada perquè, tot i no ser per lluir, la veritat és que llueix moltíssim. És molt bonica. Primera de les tres habitacions. Bueno, aquesta és la primera i la més gran, no? Jo crec que el que té de particular és que està cantonada i té finestres, no? A dues de les quatre cantonades. Jo diria que llevar-se per aquí de matí deu ser xulo, realment. Més que xulo. Espectacular. Aquí tenim el que és l'estudi. Que a més he de dir que fa olor de llibre, de paper, eh? Sí. És a l'estudi de disseny de la propietària de la casa. Estem ara en aquest petit espai que funcionaria com si fos un distribuïdor. Sí. Tres peces. Darrere, a l'habitació més petita de les tres, que bueno, també té una finestra exterior molt xula, que dona molta llum natural. Tot just davant, el bany, que també té la particularitat de tenir llum natural i uns elements de mobiliari cromats molt bonics. I, per últim, darrere teu, a la nostra esquerra, l'estudi de pintura del propietari de la casa. Doncs vinga, entrem-hi. Som-hi. Clar, amb espais com aquest fins i tot entren ganes de ser pintor, no? Llàstima que jo, per exemple, no tinc la destresa. La veritat que sí. Bueno, és un espai que té llum per les dues bandes,
que a més en ser aquest un últim pis, hi hauria la possibilitat inclús d'obrir un gran lluernari al sostre. Sí, perquè té aquest punt d'estartelat que ja ho porta, no? I jo crec que sí que en el propi propietari ja li ve de gust tenir aquest espai una mica més batallero en contraposició a la resta de la casa, no? On tot està realment com molt ben orquestat i molt ben posat. No? Un habitatge que està al passatge Cert. Sí, el passatge Cert que és... Bueno, jo t'ho deia, no? com un túnel del temps, no? Que en el fons un passatge que ens comunica la ciutat del 19, de l'Eixample Cerdà, amb la ciutat mitjaval, no? Amb Ciutat Vella, i és quasi sense solució de continuïtat. Doncs, José Luis, un plaer haver vist aquest habitatge avui. Gràcies.